Bé, doncs, per fi arribem a Hondures. Un mes després. Semblava que no arribaríem mai, però mira, tenia moltes ganes de parlar sobre aquest projecte, la Copin, en concret, perquè és la forma d'arrodonir les altres tres experiències que he explicat, perquè penso que són lluites compartides que sembla que no ens afectin aquí, però que les estem provocant des d'aquesta part del món i que és important conèixer, no? Per això que dèiem ara de tenir informació per actuar amb llibertat, no? I llavors després cadascú allà amb la seva consciència, però contra més informació tinguem, més lliure serà la nostra decisió, penso. Bé, doncs avui parlem de la COPIN, que són les sigles del Consejo Cívico de Organizaciones Populares e Indígenas de Honduras, la coneguda organització creada per la Berta Cáceres, no? És una organització social i política de caràcter indígena, sense fins de lucre, pluralista, àmplia, solidària i unitària de la zona sud-occidental d'Hondures, amb incidència nacional, és a dir, s'origina en un lloc, però treballa a tot el país. És una instància que facilita la reivindicació i el reconeixement de drets polítics, socials, culturals i econòmics, impulsant el millorament de les condicions de vida dels pobles i comunitats indígenes, elenques i d'Hondures. A més, és un espai generador de debat i anàlisi constant de la conjuntura regional i nacional, que impulsa accions i propostes de manera permanent. No és un moviment fugaç que neix en un instant i ja està, sinó que s'ha consolidat com una organització referent a nivell nacional i penso referent a nivell mundial ja a hores d'ara, degut a la desgràcia, no? Que igual que li va passar a Óscar Romero, doncs la Berta Cáceres va ser una altra de les criminalitzades i finalment assassinades pel sistema. La COPIN, al llarg de la seva trajectòria, ha establert els seus pilars de lluita, que són l'anticapitalisme, l'antipatriarcat i l'antiracisme. Penso que sobretot de l'anticapitalisme, acaben sorgint la resta de lluites transversals que engloben aquesta lluita contra un sistema que és racista, que és patriarcal i tantes altres coses. També ha articulat el seu treball en diferents moviments de base a nivell llatinoamericà. Forma part de diversos espais d'articulació nacional, regional i continental, com la Red Latinoamericana contra las represas REDLAR, l'articulació continental de los movimientos sociales hacia l'ALBA, Grito de los Excluidos Continental, COMPA i un llarg etcètera d'organitzacions que tenen com a referent la COPIN. Com he dit, és una organització indígena i popular, antipatriarcal, antiimperialista, antineoliberal, sensible davant els problemes, necessitats i drets de les comunitats indígenes, pageses i urbanes del poble hondureny i del món. Aquí, no, tots aquests anti que neixen del desplegament d'entendre què és el capitalisme, que en quantes esferes de la vida ens afecta, en totes, llavors vas desglossant. Berta Cáceres, que va ser la que va crear aquest moviment, va ser una prominent líder indígena d'Hondures, cofundadora i coordinadora general de la COPIN i assassinada el 2016 per la seva oposició a la construcció del projecte hidroelèctric Aigua Zarca, una reclosa del riu Gualcarque, que és un lloc sagrat i vital per les comunitats natives d'aquella zona del nord-oest hondureny. És per això que deia que ho trobava que tenia molta relació i volia tancar amb els projectes que vaig explicar de Movimiento Ríos Vivos i la hidroelèctrica Luz de Todos a Guatemala, perquè al final són moviments indígenes de reivindicació i defensa del territori des d'unes arrels indígenes que sembla que des d'aquí parlem de gent que viu a les muntanyes aïllats de tot i estem parlant de persones com tu i com jo que defensen els seus drets i la seva terra. Aquí estem molt desconnectades de defensar la terra, però crec que fer l'exercici d'escoltar altres experiències i veure com s'està fent en altres llocs del món és totalment inspirador i necessari a vegades de tocar de peus a terra i dir aquí moltes vegades no ens plantegem ni la forma que té l'arbre o la planta d'un producte que ens estem menjant, que a vegades això a mi me sorprèn moltíssim, no? La gent que no sap quina forma té, no sé, un ametller o no sé. Parlo d'arbres i d'espècies d'aquí, ja no et vull imaginar les persones que mengen fruites exòtiques que no es deuen ni plantejar de quin arbre o de quina planta ve tot allò. Bé, doncs, com deia la Berta, que va ser la líder, no va ser l'única defensora dels drets humans assassinada aquell any degut al seu treball pacífic.
Des d'aleshores han mort violentament centenars de defensors i defensores més, tant a Hondures com a la resta de Latinoamèrica i de Centroamèrica. Els responsables, rares vegades, són portats davant la justícia, la qual cosa dona peu al fet que continuïn els atacs, la criminalització. És una sèrie, no, de comença amb una cosa bastant senzilla, que són les amenaces, una cosa que està bastant estudiada en la sociologia i en el dret. Comencen amb amenaces, de les amenaces van a segrestaments, criminalització pública, que és una cosa que es fa, a part es fa des del govern amb total impunitat de la comunitat internacional, que és la cosa que més me sorprèn, no? A vegades que veus gent perseguida socialment, tot impulsat pels governs, per l'exèrcit, per les administracions, i a nivell internacional té zero conseqüències, això. Surt gratis criminalitzar a la gent que defensa el territori, que no ho defensa només per ells. Al final, la seva cosmovisió, no?, té un sentit molt més, penso, lògic i beneficiós per a tothom i per al conjunt de la societat i del planeta sencer, i en canvi són criminalitzades i finalment assassinades, que és el punt més greu de la criminalització. Perquè una cosa és entrar a presó i l'altra és assassinar-la. Hondures, el país natal de la Berta, segueix sense signar l'acord d'Escazú, que és el primer tractat de drets humans ambientals d'Amèrica Llatina i el Carib, que va entrar en vigor el 22 d'abril de 2021 i que obliga els estats signants a protegir les persones defensores del medi ambient. Guatemala també està a la llista, Nicaragua també està a la llista, totes elles van signar aquest acord, però ninguna l'ha posat en pràctica. Què vol dir posar-la en pràctica? És redactar el reglament que desenvoluparà aquest acord, no com si Espanya s'adhereix a un acord internacional, doncs després ha de fer el mecanisme intern que s'estipuli per acord. En aquest cas trobem que i Colòmbia tampoc, els països que precisament hem portat aquí a cooperar al món són signants de l'acord i cap d'ells l'ha posat encara en pràctica. I per tant, pel que dedueixo, sense tenir idea del món del dret, tampoc es preveu a curt termini que es pugui fer això. No. Ells, doncs, de moment hi ha molts països que ara mateix estan en procés d'eleccions, per tant, veurem què surt, però hi ha molts d'ells que seguirà guanyant l'extrema dreta, moltes vegades extrema cristiana, per tant, super separats de la realitat indígena, que veurem quins resultats poden tenir, però va, no... pel que fa al tema legal, molta esperança no hi ha, malauradament. Llavors penso que com a estats signants d'altres acords internacionals que tenen poder de decisió en diferents conseqüències que poden tenir altres acords en aquests països, tenim una porció tenim una possibilitat, no, d'actuació i una responsabilitat històrica, penso, que, vamos, és zero discutible. Bueno, Xavier, tu vols donar una opinió? Jo només puc posar deures del que ha dit la Raquel, però jo els deures els poso després. No, un comentari, simplement que tot això que deies de la criminalització, un dels grans amics de la Berta Cáceres és el Padre Melo, Ismael Moreno, no? Que és el fundador d'una ONG i de Radio Progreso d'allí d'Hondures. Doncs en aquest moment ell mateix i Radio Progreso està patint una campanya de desprestigi i de calúmnies molt gran. Que lligant-ho, no?, amb l'amistat que tenia amb la Berta Cáceres i el seu marit, no? Vull dir, tots, el Padre Melo també un gran defensor dels drets humans a Hondures i està patint aquesta situació. Jo només, com deia, posar deures, que encara ens queden 3 minuts. Una, Raquel, si et sembla bé, el que podríem proposar als oients és que nosaltres ens comprometem a fer-ho demà, d'habilitar un espai al web on recollim aquestes... Avui tanquem el cicle, entenc, de projectes, sí, no és així, de drets humans en Amèrica Llatina, doncs podríem habilitar un espai resum de les 4 seccions que hem fet, de tots 3 minuts, i que la gent una mica, abans d'arribar a Berta Cáceres, conegui altres exemples per acabar tancant el cicle amb el que hem explicat avui. Crec que pot ser interessant. També facilito a la gent que es connecti a la web de l'Ajuntament, perquè l'estiu passat es va organitzar un fòrum de cinema, el cinema a la fresca a l'estiu, on es feien documentals específicament d'aquest tema. Crec que també pot ser un bon complement al que avui hem explicat.
I ja està, com a deures doncs no està mal. I també sé, però això no sé com recuperar-ho, que el Marco d'Amnistia Internacional també es va venir a explicar el cas de la Berta Cáceres, tot i que en format molt més reduït. Però en tot cas també podríem afegir, per què no, a l'espai web. Doncs quan queden 2 minuts, avui acabem una miqueta abans. Xavier, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'acollida. Raquel, merci per aquesta secció d'avui tan interessant. Ja tenia ganes. Que tens audiència. Toni, també gràcies per fer-ho tot possible. Ens veiem la setmana que ve